Bé, xics, què en dieu? Per què no juguem una altra cosa diferent per a variar? Sí, jugar! Sí, jugar a tindre una botiga i treballar com els majors. No, això és un rotllo. Ja sé que podem jugar. Ah, sí? I què és? Ve la meva tripulació. Envaineu les espases, agafeu l'equipatge i ajusteu-vos el lloro, perquè jugarem a pirates. Pirates? Sí, capità! Anem! Som els pirates del mar. Volem conquerir les mars i tindre riqueses i joies. Capità, és certa la llegenda? Dis-me, Frederic, quina llegenda? La del tresor del pirata fantasma. Que si és certa. Frederic, de seguida ho descobrirem. Terra a la vista, els meus malvats pirates! Tot a babord! Anem a l'Illa Negra! Sí, el meu capità! El tresor ja és quasi nostre. I si eixe pirata fantasma dona la cara, l'enviarem de volta a l'infern. La maledicció caurà sobre vosaltres si goseu arrabassar-li el tresor. Silenci! O seràs el Lilitsuni dels taurons? No crec en les malediccions de fantasmes. Jo només crec en els meus doblons. Preparats per a desembarcar? Sí! Els meus pirates. El mapa del presoner és cert. Ací està el nostre botí. Atenció, capità! Ací posa alguna espècie d'inscripció. Vaja. És cert. Algú sap llegir? Tal vegada el presoner, capità. Porteu-lo sí! Sí, capità! A veure si saps llegir. Dis-les que posen el senyal. El cartell diu... Llitxo! Sí, diu que aquest tresor és un regal del pirata fantasma per a la tripulació que se'l trobe. Vaja, interessant. Em cau bé eixe pirata fantasma. Llavors, capità, la llegenda no és certa? El pirata fantasma és bo? Sí, Frederic, i vol que ens quedem amb el seu tresor. Hem de donar-li les gràcies, xics. Gràcies, pirata fantasma! I ara bé, Frederic, fes-nos els honors i obri aquest magnífic cofre i repartís-nos el botí. Sí, el meu capità. Obri, ràpid! I em desperta de la meua cesta? És que no heu llegit el cartell? El pirata fantasma! Correu tots! Xics! Que sóc jo. Ho sent, és que m'he ficat molt en el paper. Juguem a una altra cosa?